Bon dia, són 2:15 del migdia. Benvinguts a l'Hora del Vermut. No sé si recordareu que el passat mes de maig alumnes del Col·legi Badalonès van guanyar el concurs d'emprenedoria i innovació de l'obra social La Caixa. El premi quin era? Doncs passar 10 dies a Silicon Valley, a la ciutat de la tecnologia. Per saber com els ha anat aquesta experiència, els hem convidat. Tenim a l'Andrea, al Gerard, a l'Ivan i en Jordi. Bon dia a tots. Bon dia. Què tal? Com esteu? Molt bé. 10 dies a Silicon Valley. Suposo que no gaire temps per fer turisme, però una mica sí, no? Home, sí, els primers dies, o sigui, quan vam arribar, vam anar a la residència, a deixar les maletes i tal, i vam estar descansant. I el següent dia vam fer turisme per tota la part de San Francisco, vam visitar museus, també el Golden Gate i també de compres per a la tarda. Però poc turisme, no? Perquè vosaltres, si heu anat a Silicon Valley, ha estat per desenvolupar aquest projecte per reduir l'exclusió social i l'absentisme, no? Qui m'explica? A través de les arts escèniques, que és diferent. Qui ho vol explicar, això? Ja ho dic jo. Vinga, va. El projecte consisteix en, com bé has dit, eliminar el risc d'exclusió social i l'absentisme mitjançant les arts escèniques, i nosaltres a Silicon Valley vam estar desenvolupant idees i intentant treure d'un brainstorming el màxim possible. Això ens ho van ensenyar un equip que van venir a ajudar-nos a fer tot el projecte, i la conclusió que vam treure va ser juntar diferents modalitats d'arts escèniques per elaborar una obra de teatre o qualsevol representació final mitjançant parts de música electrònica, ball, programació 3D, qualsevol cosa relacionada amb l'espectacle. Sé fins i tot que heu visitat Google. Sí. Com és Google per dins? Doncs Google per dins és molt impressionant, perquè és molt gran, és una zona, té de tot. Té instal·lacions com ara on pots dormir la migdiada. Que és com un campus, allò? Com és? No m'ho Sí, imagino. sí. Sí? Sí, pots dormir la migdiada, té gimnàs, piscina, que li press un botó i et fa corrent, com si fos a la platja. I és molt impressionant, té camps de futbol, de bàsquet, de tot, té de tot. Sí, que treballar allà és un gust, no? Que prenguin nota aquí els caps, que també volem això, aquestes coses. Escolteu, també heu visitat universitats, Stanford, no? Allà us van fer una masterclass, per què? Bueno, ens van ensenyar com una classe de com dissenyar, com pensar de manera diferent, i ens van fer com tirar com una maqueta que caigués el més lent possible des d'una certa altura, d'una certa alçada. I ens van estar ensenyant també, sí, tot això. Ens anaven també diferents tipus de materials. Per exemple, deien, hem de fer 3 projectes. El primer ens donaven pòsits, i a partir dels pòsits els havíem d'enganxar, o d'altres agafaven un pòsit, el trencaven, feien com plecs, i d'aquesta manera, quan el llançaven, queia d'una manera més lenta, que en comptes de la gent, que es posava tota l'estona a posar pòsits, i al tenir més pes queia més ràpidament. També amb paper de plata i amb paper de vàter. Ah, molt bé. I quines diferències hi havia? Què hi veu notar vosaltres? Quin projecte era aquest? Això era una prova que es feia. Era prova? Sí, era per ensenyar-nos que no calia ser el més complicat ni el més sofisticat, i ens ho van demostrar que hi havia un equip que va agafar un trosset de paper, el va destrossar, va fer un mini trosset, i allò és el que més lent va volar. Tal de fer un paracaigudes, perquè l'Ivan i jo vam fer un paracaigudes i... I què? Un desastre. No hi va haver sort, no? No. Escolteu, també la gent d'Infonomia sé que us ha ensenyat oratòria, perquè el dia 25 de setembre teniu una exposició al Cosmo Caixa. Sí, a Barcelona. Com va anar? Què us han ensenyat? A parlar en públic i a vendre el producte, no? Veu haver de parlar, d'exposar el vostre projecte com si tinguéssiu davant, imaginant que eren possibles inversors, no? Sí, vam anar al campus de Stanford, van buscar un lloc i
vam fer la presentació del nostre projecte, projecte que vam estar desenvolupant allà, però d'una manera més senzilla, perquè el nostre sponsor, que és la Fundació Príncep de Girona, ens va dir que féssim un vídeo de 3 minuts on sortissin entrevistes a diferents personalitats del teatre o gent que fes arts escèniques, i allà no disposàvem d'això. Allà vam fer únicament la part de les conclusions i vam quedar tercers, no està gens malament al lloc. Van confiar en nosaltres bé. Molt bé. Quanta gent hi éreu? Home, comptant-nos nosaltres eren 5 grups. 5 grups? Que venien de? Els de Girona, els d'Almeria, Mallorca i Salou. Però aquests eren de quart d'ESO i de batxillerat, no? Éreu els únics de cicle formatiu. Suposo que contents, no?, també per això? Sí. Arribar fins a Silicon Valley és que és molt bé. Què heu après? Amb què us quedeu? M'ho dieu cadascú, què us heu endut de Silicon Valley? És una experiència. És que què no es pot dir de Silicon Valley? Jo, per exemple, des de petit m'agraden les tecnologies i anar allà és com una bomba. És el millor. Andrea? Jo l'haver conegut món, perquè mai he sortit de Catalunya ni de la part d'Espanya, i també el conèixer gent diferent. També practicar la llengua. L'anglès el domineu, sí? Sí, més o menys. Molt bé. Per qui? Jo, per mi ha sigut una gran experiència perquè anar a visitar empreses com Google, Dropbox, totes aquestes són molt espectaculars, i després per anar a veure San Francisco, que també està molt bé. Bueno, jo, la seva forma de pensar, la seva mentalitat i aprendre d'una nova cultura i així poder pensar d'una manera diferent. Anem una mica enrere i parlem del projecte que us va fer guanyar anar a Silicon Valley, perquè és un endoll intel·ligent, no? A veure, que em sembla que tu t'hi vols posar seriosament per portar-lo a terme, no? Sí, a mi m'agradaria desenvolupar per compte personal l'endoll i arribar a desenvolupar-lo fins el màxim que pugui. Ara hauria de buscar uns sponsors, algú que m'ajudés a tirar cap endavant el projecte i quan estigués... Perquè no es pot patentar ara? Ara, de moment, la patent la té la Caixa. No sé si es podria demanar, es podria fer algun tipus de petició, però si es pogués fer, doncs m'agradaria tirar-ho cap endavant. Explica, va, com si tinguessis aquí davant un munt d'inversors. Explica què és aquest endoll. Podem estalviar diners, no, crec? Sí. Aquest endoll estalvia de tot. Estalvia electricitat, diners, tot el que va relacionat amb l'electricitat és el millor, perquè l'endoll és una cosa que, ja que estalvies electricitat perquè serveix per estalviar-te el consum fantasma, com que no gastes l'electricitat no s'hauria de produir tanta, per tant no estàs contaminant. Aquesta contaminació no es produiria i seria com un cicle on s'estalviés per part de tot. L'endoll en si és un endoll que ajuda a eliminar totalment el consum fantasma. Això serveix als stand-bys de les teles, quan tens un carregador de mòbil connectat a l'electricitat i el mòbil també està connectat amb la bateria carregada, això gasta. L'endoll detectaria que està el mòbil connectat i talla la corrent perquè ja veu que està carregat. També, si no està el mòbil, també t'operaria. Funciona molt amb petits electrodomèstics d'aquest tipus. I quan dius que es podrà patentar? No ho sé, això m'agradaria fer-ho el més aviat. El més aviat possible, no? Nois, que tingueu molt bones vacances, encara que ja heu tingut una mica de vacances, podríem dir, amb aquest viatge a Silicon Valley, vacances i feina, i que vagi molt bé el curs vinent. Gràcies. Gràcies a l'Andrea, a l'Ivan, a en Jordi i em deixo a... I a en Gerard. En Gerard és que sempre amb els noms. Nosaltres, gràcies. Nosaltres marxem amb l'Anna Rius, la nostra blogger gastronòmica, per conèixer més receptes d'estiu.